Jo vaig intentar fer-ho en català, bueno, en valencià, en català, perquè sembla que em trobo una mica més còmode amb aquesta llengua que amb espanyol. Doncs vaig parlar de la meva experiència amb Cisse en l'àmbit de la literatura medieval francesa a nivell universitari. I és la meva primera experiència en general en la innovació docent ho vaig fer perquè, de fet, participo en un projecte amb les meves col·legues del Departament de Filologia Francesa, del Departament de l'Àrea de Francès, i teníem un projecte que era, al principi, era un projecte de 2 anys, després, d'un any després el vam renovar i ara està en curs i aquest any s'acaba. El primer any vam fer, vam preparar, com es diu això? Una mena, bueno, un projecte sobre l'ensenyança de llengua francesa, o sigui, de les assignatures de llengua francesa d'1 a 6 en modalitat virtual. I aquest any ja vam fer, o sigui, vam centrar sobre la literatura. I objectius del projecte eren elaborar material docent, estratègies metodològiques aplicades a l'ensenyament de literatura i cultura francesa per adaptar a la docència presencial a la virtual, com vam tenir un any de confinament i es veu que aquesta cosa, bueno, que en general ara tenim més necessitat de posar més del material en general, material docent més accessible pels estudiants. Per adaptar la docència presencial a la virtual a les assignatures de literatura impartides en el nostre grau, Llengües modernes i les seves literatures, i també en major i en minor, que teníem, jo amb les meves col·legues teníem impartíem assignatures en diferents anys, diferents graus, de diferents de llengua, de la traducció i de la literatura, i també del major i del minor. El segon objectiu, desenvolupar sistema d'avaluació que complementi l'avaluació presencial. I el tercer objectiu, combinar l'utilització de les eines digitals disponibles a l'aula virtual. No se'm sent? Amb altres cursos disponibles a internet que fomentin l'aprenentatge col·laboratiu i cooperatiu en aquestes matèries. De fet, el que volíem és evitar les classes magistrals, que són la literatura normalment es fa, és un monòleg del professor o de la professora i poca participació dels estudiants. Sí, al final, quan fan exàmens parcials i tot això, o quan fan una mena d'algunes tasques d'anàlisi, de comentari de textos, però de fet sempre la història de literatura era un monòleg. I volíem canviar això, sobretot perquè, clar, al nivell, quan es fa a docència virtual, és molt difícil de mantenir l'atenció de l'alumnat en línia. Assignatures implicades de literatura. Era la literatura i cultura francesa 1, 2 i 3, estudis de poesia en llengua francesa. Jo sóc responsable de literatura i cultura 2, literatura medieval, o sigui, literatura medieval francesa, també de renaixement, normalment renaixement. O sigui, no tenim molt de temps per ensenyar també la literatura de Renaixement, però intentem introduir alguns autors, malgrat tot. I doncs jo vaig intentar d'organitzar, per fer l'assignatura en modalitat virtual, vaig organitzar el material de manera següent, fer la part teòrica, que inclou fonts d'accés públic, textos que són disponibles. Com que és literatura medieval, ja no són drets d'autors, no hi ha drets d'autors, es pot accedir a dels de molts, o sigui, molts fons són disponibles. Després també materials docents i classes en plataformes de prestigi acadèmic que proposen anàlisi de textos, obres completes o gèneres. Entrevistes amb autors
estudiats, reportatges, podcasts sobre autor o autora i, bueno, en general, sobre els diferents aspectes, sobre diferents aspectes de la seva obra. I també estava previst fer píndoles educatives, que finalment no vam poder fer, però que volem encara, o sigui, entre nosaltres, entre les persones que participen en el projecte, volem fer dividir el material i fer cada una píndola perquè per després incorporar-la en el material, o sigui, en cada assignatura. Per pràctica i d'interacció, o sigui, quan obligo els estudiants d'interactuar entre ells i amb mi també, perquè, clar, només material teòric és pesat. I bueno, això constitueix també la simulació passiva del contingut teòric i metodològic. I sobretot és molt important que també parlin entre ells sobre les coses que han après. I després, clar, també la part d'avaluació que presenta la simulació activa de la metodologia i el contingut, del contingut. I aquí justament normalment proposem algun projecte interessant a fer. I, bueno, aquí he posat un link a la meva vol virtual, però bueno, com que de totes maneres no es pot accedir allà com, bueno, per veure com ha organitzat el curs. Però bueno, de totes maneres jo ara explico de manera més detallada. No sé si es veu algo aquí. Suposo que es pot ampliar, no? Sí, la lupa. Bueno, sí, aquí tienes una lupa. Si pinches aquí, ¿sí? Hay una lupa y se ve más grande, creo. Ah, no. Mira, está aquí, aquí está aquí. Ah, está ahí, vale. No, es más viat per el públic, però suposo que cada un pot justament utilitzar-la. El material teòric, perquè bueno, tenia que fer búsqueda de materials disponibles, plataformes, universitaris, conferències, classes que estiguin justament fiables. També fonts de textos, perquè els estudiants sempre tenen aquest problema de que els costa molt anar a comprar un llibre i prefereixen, si no troben a la biblioteca, doncs prefereixen trobar-ne en internet. I justament, com he dit, amb la literatura medieval no hi havia un gran problema perquè com que no hi ha més drets d'autors, doncs es pot trobar molta cosa en internet. Doncs fonts de textos que utilitzava jo eren Wikisource i Gallica, que és la plataforma digital de la Biblioteca Nacional de France. També algunes coses de Project Gutenberg, que també és disponible. Respecte a les classes universitàries, bueno, jo he utilitzat sobretot cursos gratuïts del Collège de France, que és com una, bueno, allà hi ha un apartat de literatura lingüística i filosofia, i allà hi ha moltes coses de molts professors de gran prestigi que imparteixen classes i, bueno, a nivell universitari. No tots, clar, de literatura medieval, però es pot trobar sempre alguna conferència sobre un gènere en concret o altres coses. Després també hi ha cursos, conferències, entrevistes sobre la literatura francesa del Canal 1, que és com també una plataforma digital de Fondation de Maison de Sciences de l'Homme. Allà també hi ha conferències, classes, reportatges de durada diferent, es pot adaptar a la classe, i també de diferents temàtiques. Hi ha algunes coses de literatura medieval, o de literatura, no és només de literatura francesa, és de literatura en general, però es pot trobar coses interessants i també són fonts més aviat fiables. I, bueno, una mica menys, potser, acadèmic, he utilitzat bastant YouTube, algunes sèries de reportatges i entrevistes, com per exemple, per la història de França, hi ha una sèrie de programes Metronom, Passion Medievist, on de fet conviden gent que no necessàriament són professors de l'universitat, sinó que, per exemple, de vegades són estudiants que fan, per exemple, treballs de fi de grau, de memòries de màster i comparteixen
els seus coneixements de manera una mica més, no sé com diria jo, més accessible a nivell del llenguatge estil per als estudiants en general. Histoire de la littérature, la Renaissance, que és un curs particular de l'Andiala, que és un especialista en la literatura medieval. I també, també una sèrie de reportatges molt present en YouTube, Une vie, une œuvre, que parlen de, diferents autors i autores. Això, això és material teòric. Després, perquè els estudiants assimilen material, organitzem diàlegs, discussions en grup, que es pot fer síncrones via Blackboard Collaborate. Volíem també afegir Flipgrid, que també és un programa que es veu que és molt còmode. Fòrums de l'aula virtual, si és per escrit, qüestionaris de l'aula virtual, Socràtic. I també, de vegades, els dono alguns quiz en línia, que també els agrada als estudiants. I, a més, bueno, com és la... també per motivar-los i per distreure els estudiants, com és el curs de literatura, molt sovint trobo, si són disponibles, obres adaptades al cinema, alguns poemes musicats, que també, com que tenim material de poesia medieval i que fan moltes reconstruccions de la poesia medieval a nivell musical. I també vaig tenir també una mena d'experiència demanant als estudiants de fer escenificacions, mise en scène d'algunes coses narratives, d'algunes obres narratives, com Fabio, per exemple. Pensava que això els motivaria, o sigui, els estudiants que tenen capacitats artístiques, alguns talents d'actors, potser, que els agradaria molt. I, bueno, per cada assignatura desenvolupàvem nosaltres, amb les meves col·legues, unitats didàctiques, o sigui, de fet, un pla de classe, de cada classe. I aquí, bueno, me'n dono algun exemple de disseny d'una unitat didàctica que inclou... tots els materials, tots els recursos en línia que utilitzo durant cada classe. És clar, el pràctic no sempre sortia tan bé, perquè de vegades tenia que ometre alguna activitat i no veia molta resposta per part dels estudiants, que no volien fer algunes coses i era més difícil de motivar. També, com que tenen un nivell de llengua que no sempre correspon amb les expectatives, no totes les conferències, les classes que proposo, arriben, o sigui, no sempre ells entenen el contingut. I a vegades necessites comentar, parar, fer pausa, comentar i tornar a explicar. I, bueno, projecte molt important, projectes d'avaluació, previst per la classe de literatura medieval, un vídeo de 10 minuts realitzat en grup de 2 persones, de vegades 3, si veia que no es pot ser 2. De fet, els permetia fer una PowerPoint locutada, però preferiria que estigui una cosa una mica més com un reportatge, un film, una píndola educativa. O barreja de dues coses, que hi hagi text i al mateix temps també una part audiovisual, potser que apareixi la cara o... Bueno. I el challenge principal, que volia que justament sigui la més gran motivació, és que intentin d'estructurar el vídeo de manera més original, o sigui, com una entrevista amb autor en qüestió, com un programa de televisió, com justament una mica el model d'aquests reportatges de YouTube que els proposava, i que utilitzin programes disponibles per ells, vol dir que, no sé, Movie Maker, TikTok, altres coses que, clar, tenen un nivell de preparació tècnica molt diferent, per això no es pot exigir que utilitzin algun programa en concret, però, de fet, bueno, jo pensava com que és una generació jove, que tenen més
habilitats justament amb els recursos digitals i per fer pel·lícules, vídeos, etc. I doncs, com a resultats vaig rebre alguns projectes, era un grup bastant petit, alguns projectes eren bastant, podria ser avorrits, o sigui, han fet com una presentació locutada, una mica en alguna part filmada, però no gaire, però també vaig tenir un parell de vídeos molt interessants, tots fets amb el programa Wondershare Unique Converter, que jo, per exemple, no coneixia. I, per exemple, en tres vídeos interessants que tenia, una representava una entrevista amb Christine de Pizan, que és una autora medieval francesa d'origine italià, que era com present en el programa i contestava les preguntes ella mateixa, o sigui, una de les estudiants i altres li posaven preguntes, ella contestava i també al final llegia fragments dels seus propis textos. Era molt interessant perquè estava feta com una presentació d'un autor o autora moderna que fan, per exemple, en la llibreria Sara, amb les signatures de llibres o tot això, però com si fos una persona de l'edat mitjana. Clar, no era perfecta a nivell lingüístic, però la idea m'ha agradat molt. Després també hi havia un vídeo organitzat com a programa de la televisió, Importance de la Literatura, un episodi del qual està dedicat al Michel de Montaigne, que parlava una mica de biografia, de la seva obra en general, i hi havia algunes citacions de la seva obra, i era interessant. I després també un altre vídeo fet de manera semblant, que era un episodi del programa sobre la literatura de l'edat geogràfica de l'edat mitjana, i aquí també apareixia una presentadora i en el fons hi havia una catedral gòtica una mica fons que parlava de més de literatura geogràfica. Era feta també amb la música al fons també medieval, o sigui, una cosa que m'ha semblat interessant. Doncs, arribo ja a les conclusions, resultats i conclusions, no sabia com definir-ho millor. Punts forts d'aquesta experiència és que amb la modalitat virtual els recursos educatius són més accessibles per als estudiants. Els estudiants se senten més autònoms i l'aprenentatge sembla més flexible perquè poden triar l'horari, més o menys si, per exemple, són materials estan disponibles en línia, poden triar temps quan preparar i quan aprendre. També es trenca la monotonia justament del curs teòric magistral, que era el nostre objectiu també, entre altres. Implicació de totes les capacitats i eines de creació, o sigui, no només vinculades al contingut, a la metodologia, però també l'habilitat tècnica, artística, comunicativa, etc. Dificultats. La més gran dificultat era l'adaptació del disseny virtual del curs en context de la docència ja presencial, clar, perquè jo no podria fer-ho tot en virtual, tenia que tenir en compte que tenim les classes presencials. Canvi de la modalitat d'assignatures tradicionalment magistrals en la modalitat interactiva, que de vegades hi havia problema perquè els estudiants no esperaven aquest tipus de realització del curs, que pensaven que jo faci més feina que ells i aquí no era el cas. Falta de coneixements tècnics de la part meva també. Necessitem formalitzar-nos més amb alguns programes i aplicacions i falta de temps per la realització d'algunes activitats previstes. Jo volia fer píndoles educatives i no ho he pogut fer. L'última, propostes de millora, és dedicar més de temps, una o dues sessions de classe a la preparació tècnica, perquè 15-20 minuts falta, o sigui, són molt poques per preparar els alumnes perquè realitzin reportatges, vídeos o altres tipus de tasques. Organitzar la meitat o la major part del contingut teòric i metodològic en píndoles pedagògiques, així seria més disponibilitat encara del material docent per a l'alumnat, i ampliar i actualitzar alguns recursos digitals, perquè clar, no, la tria que tinc no és, o sigui, podria fer més coses i cada dia apareixen més recursos.
i adaptar-los també a les necessitats i competències, perquè per als grups grans és una cosa, per als grups més petits poden ser altres. I és tot. Gràcies.